El professorat ha de tenir com a prioritat garantir que qualsevol estudiant tingui la possibilitat de participar i aprendre per aconseguir el seu màxim potencial. Amb aquest vídeo us suggerim una sèrie de mesures universals amb les quals aconseguiràs fer la teva docència més inclusiva. Comencem! El material de classe ha d'estar en format digital, evitant documents escanejats i garantint que tots els vídeos estiguin subtitulats. A més, ha d'estar disponible almenys 2 setmanes abans de treballar-ho. Tot el material, inclòs el material d'avaluació, ha de ser accessible, amb bon contrast i ha d'evitar-se la sobrecàrrega. Mida del text 14, espaiat 1,5 i alineat al marge esquerre. Algunes fonts que es poden usar són Arial, Calibri, Helvètica, Verdana i Dyslexic Font. També convé destacar les paraules clau en negreta. A més, la informació s'ha d'exposar de manera clara i concisa. El contingut ha d'acompanyar-se de suports visuals com a icones, gràfics i esquemes i s'han d'emfatitzar els aspectes més rellevants. A l'inici de la sessió assegura't que l'estudiantat està situat de tal manera que pot participar de manera activa. A més, convé començar les classes indicant-ne la seva organització. Les classes han de ser el més dinàmiques possibles, diversificant les activitats, incorporant el treball en equip, l'aprenentatge entre iguals i generant espais on es comprovi i es reforci el contingut estudiat. També és essencial crear un clima de seguretat i confiança per a fomentar la motivació i la participació dels estudiants. És important no donar l'esquena a l'estudiantat, evitant els desplaçaments i mantenint un to de veu adequat, així com disposar d'una bona il·luminació. Amb tot això, no hem d'oblidar-nos de tancar la sessió fent un resum de les idees principals. Quant a l'avaluació, aquesta ha de ser contínua i ha d'incorporar diverses modalitats. Els criteris d'avaluació han d'estar ben definits i s'ha de garantir que l'estudiantat els ha comprès. Les proves no han d'acumular-se en un mateix dia en la mesura que sigui possible i han de ser notificades amb antelació. Les preguntes han de ser curtes, clares i concises i les proves han de garantir un temps d'execució suficient tenint en compte tot l'estudiantat. Les mesures universals permeten a l'estudiantat en general i a l'estudiantat en situació de vulnerabilitat en particular millorar la qualitat del seu aprenentatge. A més, aquestes mesures poden evitar l'ús de suports més individualitzats entre l'estudiantat en situació de vulnerabilitat.